Hola classe. Comencem amb l'últim punt del tema que s'anomena clima i vegetació d'Espanya. Ja sabem que les zones climàtiques de la Terra estan dividides en tres i concretament Espanya es troba en la zona temperada, excepte les Illes Canàries, que són a la zona càlida. Segons la proximitat o llunyania de la mar i el relleu d'Espanya, el relleu de la península, hi ha 5 tipus de clima que tenen relació amb el tipus de vegetació que creix en cada un d'aquestes zones. Per tant, tenim el clima mediterrani, el clima atlàntic, el clima mediterrani continental, el clima de muntanya i el clima càlid subtropical. El que anem a fer ara és veure cada un d'aquests climes on se situen en el mapa i estudiar la vegetació que creix en cada una de les zones. I també parlarem del tipus de paisatge que podem trobar. Comencem primer pel clima mediterrani, que és este que està en color groguet, evidentment en la zona costera del Mediterrani. El clima mediterrani es caracteritza per temperatures suaus a l'hivern i càlides a l'estiu. Les pluges són escasses i solen ocórrer en primavera i en la tardor. En quant a la vegetació, predominen els arbres de fulla perenne, com l'alzina, les garroferes, oliveres i la màquia. El paisatge mediterrani, del que podem dir, és que són zones molt poblades. Això ha fet que n'hi hagi una disminució de la vegetació natural per totes les construccions, pobles, edificis, zones de vies de connexió, de comunicació, etc. Els boscos, com he dit abans, majoritàriament són de fulla perenne, encara que també tenim zones o àrees on hi ha arbusts i matolls on creixen plantes aromàtiques com el romaní, el timó. Aquestes zones s'anomenen màquia o garriga. Per a nosaltres garriga és la paraula més freqüent, la que més ens hauria de sonar. També tenim una activitat agrícola molt forta que ha afavorit plantació d'oliveres, figueres, armelers, cítrics i altres arbres fruiters. I també molt important no oblidar l'activitat turística, que s'ha convertit en un motor econòmic per a la nostra zona. Anem ara amb el clima atlàntic, així posa oceànic, però és l'Atlàntic, el de color blau, en el nord. El clima atlàntic es caracteritza per temperatures moderades amb hiverns suaus i estius frescos. Les precipitacions són abundants al llarg de tot l'any i això fa que la seva vegetació siga rica i variada. Predominen els boscos caducifolis i les landes. El paisatge atlàntic, com he dit, predomina el bosc caducifoli. Per diferents motius, aquests boscos s'han anat destruint i això ha afavorit l'expansió de la landa, que són matolls d'argilaga o d'altres tipus de plantes, o també han aparegut les falegueres i els prats que s'utilitzen com a pastura. Les ciutats i els pobles principals estan en la franja costera, és a dir, pegades a la mar. També hi ha molts ports de pesca i ports esportius i l'interior d'aquesta zona és un paisatge molt més rural on el poblament està més dispers, és a dir, que els pobles estan uns allunyats dels altres. Nosaltres estem acostumats que d'un poble a un altre en 5 o 10 minuts amb el cotxe arribes.
en l'Atlàntic o prop de la zona on està el clima atlàntic, això no ocorre. En les zones de l'interior els pobles queden molt allunyats els uns dels altres. Seguim ara amb el clima mediterrani continental, que és el verd claret que queda al centre de la península. El clima mediterrani continental es caracteritza per temperatures contrastades, hiverns molt freds i estius molt calorosos. Les pluges són escasses i solen caure en primavera i en la tardor. La vegetació, per tant, és escassa i està adaptada a la sequera i als canvis de temperatura, com per exemple alzines, roures menuts i estepes. El paisatge mediterrani continental està molt modificat per l'explotació de la fusta, cultius i la pastura. La majoria dels boscos han desaparegut i el paisatge està ple de camps de cultiu. La vegetació recull, com he dit abans, plantes que estan adaptades tant a la calor com a la sequedat perquè no plou, i també al fred de l'hivern perquè he dit que hi havia temperatures molt contrastades. El territori és poc poblat, n'hi ha molts pocs pobles en eixa zona, excepte la Comunitat de Madrid, que evidentment té no només Madrid, sinó tots els pobles del voltant que estan molt massificats. L'agricultura és de secà, és a dir, no necessiten molta aigua per a cultivar i majoritàriament les terres són planes i les comunicacions molt fàcils. Seguim ara amb el clima de muntanya, les zones de color marronet. El clima de muntanya es caracteritza per hiverns frescs i llargs i estius frescos i curts. La pluja és abundant a l'hivern, sovint en forma de neu, i la vegetació varia segons l'altitud. Podem trobar boscos caducifolis o de fulla perenne, prats naturals i boscos de coníferes. I per últim, anem a veure el clima subtropical. El clima subtropical es caracteritza per temperatures suaus a l'hivern i caloroses a l'estiu. La pluja és escassa durant tot l'any. La vegetació està adaptada a la sequera i a la calor. Encara que l'altitud d'algunes muntanyes ofereix una vegetació més frondosa en algunes illes. En el clima subtropical trobem espècies de plantes pròpies que sols existeixen a les Illes Canàries, com el pi canari o el drago, que és este tan bonic, arbre tan bonic que té forma de bolet. En quant al paisatge, direm, això ja ho sabem, és un paisatge que té volcans que li donen un aspecte molt particular i molt diferent a les illes. La vegetació, com hem dit, és poc abundant, encara que canvia diferent segons l'altitud o segons la vessant de les illes. En la vessant sud de les muntanyes tenim plantes que estan adaptades a la sequera i en la vessant nord n'hi ha una vegetació més frondosa.